Hola, veus, Lleida ja escalfa motors per acollir la 39a edició de l'Aplec del Caragol. Enguany s'incorporen 3 noves penyes, arribant a un total de 105. Un increment de colles que ha estat possible gràcies a una ampliació del recinte firal amb l'acondicionament del clavegueram i el servei d'aigua i llum. Més de 13.000 collistes es cruspiran 12 tones i mitja de caragols durant els 3 dies d'Aplec, una de les festes lúdico-gastronòmiques més importants de Catalunya i de l'Estat. De fet, l'organització vol convertir l'Aplec en una festa d'interès turístic internacional i estan elaborant un dossier per fer-ho arribar al govern espanyol. Enguany destaquen algunes novetats solidàries, com ara una cargolada que es farà el 19 de maig a la Seu Vella, els beneficis de la qual aniran destinats a l'associació Aremi, i també una altra novetat, una xoiada solidària que es farà diumenge 27 de maig al matí, en el qual s'oferirà una tallada de cabells per 5 euros i els beneficis es destinaran a l'Associació contra el Càncer de Lleida. I com cada any, no hi faltarà la festa, les cargolades i molta beguda, això sí, amb moderació. Hi ha molts que ja esperen impacients l'arribada de l'Aplec. No patiu, el 25 de maig està aquí mateix. És tot, gràcies per la vostra atenció. Més notícies a les xarxes socials de la Veu de Lleida. Fins aviat.